Campos, pot marcar Raúl Campos, regateja Raúl Campos a Thiago, xuta, fora, ha estat treta de córner, ara treu, l'arda perquè se li escapa Thiago de Melo, Raúl Campos, valla aturada de Thiago una altra vegada, ara és Diego Núñez, pilota per Hamza, atenció Hamza, pilota que intenta encarar el xut de Raúl Campos, i se'n va molt bé de Mateu, xuta, del de Manacó, quan ara és Eloi Rojas, atenció Eloi Rojas, pilota per Vilela, atenció perquè pot provar el llançament, l'ha aturat, finalment Vilela qui llançarà, xuta, vaja aturada de Diego Tomàs, ara intenta combinar ràpid, atenció perquè ha treballat el jugador del Corinthians, veurà les opcions per intentar la remuntada, talla molt bé Rafa López, atenció perquè Vilela, xuta Vilela, intentarà guanyar metres, penjar la pilota, atenció Rafa López, Tomàs, veurem Joao, combina ràpid el pano futsal, intentava atenció perquè pot xutar, és Tomàs qui juga per Joao, xuta Joao, vaja aturada de Thiago Bemet, xuta, atenció, Diego Núñez, vaya chut.